Bueno, esta moció és una moció alternativa a una que està preparada, que tenim preparada de PP. No sé si voleu llegir la vostra primer o llegir la meva, diguem que és sobre el mateix tema. Llegir, bueno, vista la moció que heu fet, els acords finals que demaneu ens pareixen prou correctes, està bé. El que no ens pareix gens és el cost que li ha donat a la moció, que bueno, així faltava la foto de la sèrie de Catalana, així que tot de Zapatero, el dimoni encomanat i no sé què i tal, i bueno, al final li tenim que enviar al Ministeri de l'Interior la moció aquesta i tal, per demanar-li que aconseguís unes coses que després ja comentaré. Si el secretari de Repolcava li arriba la carta i posa Zapatero a muerte i agarrar la carta i la retallar a la basura, no? Quan el PP crec que no pot... Bueno, tota aquesta crítica és en relació a la seguretat ciutadana i a queixes que diu el PP, que no hi ha gens de policia i tal, que des que fa 2 anys, bueno, crec que han desaparegut tots els policies en 2 anys, perquè no se'n recorden que ells fa 2 anys governaven. I bueno, jo tinc que dir que tot això ha començat perquè va haver un informe de la Fiscalia que va indicar, bueno, aquesta queixa de la Comunitat Valenciana, i partia d'un informe que deia que l'índex de delinqüència de la Comunitat Valenciana era del 28,7%, quan la mitja espanyola era del 3%. Bueno, al final resulta que era un error informàtic. No era 28,7, era 2,87. O sigui que encara està entre baix de la mitja espanyola. Però el més gràcies del tema, i això es va publicar en el Levante el dia 20 de setembre, és que aquest error en els 5 anys últims s'ha produït 4 voltes. O sigui, és un error ja molt sospechosos, no? Bueno, la moció és duríssima en la crítica al govern, crec que no fa falta, que no és necessari, es pot demanar les coses sense fer això, i presenta unes xifres de delinqüents de la Comunitat Valenciana que deixen el govern per baix terra. Jo m'ha preocupat de buscar titulars de l'època en què governava Aznar, i bueno, diu, entre 1995, és una moció que vaig presentar jo. Sí, bueno, pues parlamos de la moción. Estic parlant de la moció... Vale, pues sí, vale. ¿Vas a favor de la aprobación de la moción de Vox? ¿En contra? ¿Abstención? Sí. Bé, moltes gràcies. Bueno, vaig a relatar els titulars de premsa de l'època d'Aznar. Els homicidis i assassinats en l'època des del 95 fins al 2003 augmentaven un 68%. Un altre titular de premsa. En la etapa de Aznar se redujo en 8.000 efectivos el número de policías y guardias civiles. Un altre titular. El presidente de la Generalitat hoy habla de la policía autonómica para seguir exigiendo medios y agentes al gobierno. O sea, no vamos a saber res de policía autonòmica i tal, després plora que vol policia autonòmica, o sigui, es queixa que ara estem en policia autonòmica i damunt tenien guàrdies civils i policies, hagués demanat la policia autonòmica així quan han tingut ocasió. Els policies en fronteres, 2001, 2003, 2004, que manava el PP, 168, 147, 141, ells ara es preocupa molt la immigració. En això veiem quina preocupació tenien que cada any anava baixant el número de policies que destinaven a fronteres. Fins i tot un diari amic de les províncies, que pensa que no és sospitós de ser d'esquerres ni tot això, en el 2005 l'oferta d'empleo público de la policía y la Guardia Civil fue de un total de 1.600 agentes. En cambio, durante el gobierno del PP la media era de 4.000 agentes. Y incluso en Gandía pueden hablar. En Gandía, en Díaz Sapor, el número de policies de fa 2 anys per aquí s'ha duplicat. De 70 efectius, bueno, quasi s'ha duplicat. De 70 efectius han passat a 133. Però bueno, podeu dir que són titulars de premsa, però és que inclús en la mateixa moció vostra, bueno, fiqueu els datos i es fiqueu en que en el 98 el PSOE no va posar policies, no va convocar policies. No digueu que l'any següent ne convoca el triple. I si mos fiquem, per exemple, en el 96, últim any que governa el PSOE, es convoquen classes de policies i guàrdies civils de 1.400 policies i 1.400 guàrdies civils. En total, 2.800. A l'any següent comença a anar el PP, lo normal és que cada any augmente,
i convoquen 1.000 policies i 1.000 guàrdies civils, 800 efectius menys. I ara mirem el final, o sigui, l'últim any del PP. El PP, en el 2004, 4.275 policies i 3.028 guàrdies civils. El PSOE, l'any següent, 5.575 policies i 4.000 guàrdies civils, o sigui, quasi 2.000 efectius més d'un any per l'altre. El PP s'havia baixat, el PSOE s'havia pujat. Crec que hi ha que pensar un poquetet, quan es fan crítiques i es posen ahí i es fan les crítiques, o pensar un poquetet. Nosaltres la crítica la faig així, en la moció hem evitat la crítica, perquè pensen que la crítica no serveix per res, serveix per això, perquè el que li arriba la moció la regalla l'absurd, perquè veu que el que està intentant no és solucionar un problema, sinó simplement fer política i fer propaganda política. En la moció ja ho he dit, es queixa que en una comunitat envien 350 guàrdies civils i ja tenen assumides les competències autonòmiques, així les haurem pogut assumir. Comunitats com Madrid, que està governat per el PP, o Andalusia, en teoria sense tanta tradició autonòmica com nosaltres, ja estan plantejant-se la policia autonòmica. I així, d'això, res de res. Allí en Andalusia es burlen un poc del nostre estatut, que diuen l'estatut de la senyorita Pepis, diuen que sobre això, quan volen buscar un referent, busquen estatuts com el del País Basc, com el de Catalunya, quan miren el nostre, veuen un estatut descafeinat. Una de les coses que hauria d'haver tirat avant és la policia autonòmica. De tota manera, encara tenim possibilitat, ens queda una opció, no sols a través de l'estatut podem tindre una policia autonòmica, també podem fer a través d'una llei orgànica. És per això que en la moció que anem a incluir, i voldria que doneu compte i que explicar quan llegis, si voleu, vos faci. Vas a presentar-nos una vegada? Sí, vaig a llegir. No, era perquè els acords finals he recollit tots els vostres acords, tot el que en la vostra moció replegàveu, he llevat la crítica, que he dit que no serveix per res, els vostres acords que s'han mantingut i he afegit el tema de la policia autonòmica, que crec que és una cosa important, i bueno, i finalment una qüestió que després llegiré, perquè ara vaig llegir, si tinc àudio, que la moció. El grup municipal de Pont Nacionalista Valencià, atenent al que disposa el ROC, presenta davant del plenari de l'Ajuntament de Xeresa la següent moció. Si bé és cert que el nostre país no té una gran tradició en la gestió de cossos i forces de seguretat, cal posar de manifest que l'antic regne de València sí que va disposar d'unitats policials adscrites a les màximes autoritats del regne al marge de les forces municipals. L'Estatut d'Autonomia de 1982, en l'article 36, diu que la Generalitat Valenciana està facultada per vigilar i custodiar els seus edificis i instal·lacions. I aquí que hi haurà un cos de policia autònoma de la Comunitat Valenciana que estarà regulat per llei de les Corts Valencianes. Això significa que des de l'any 1982 hem tingut la possibilitat de poder crear el cos únic de policia autonòmica, però per desgràcia cap executiu de la Generalitat ha volgut desenvolupar aquestes competències. L'Estatut recentment reformat no implica cap canvi qualitatiu quant a la qüestió de cossos de policia i seguretat a la nostra autonomia, però la llei valenciana 6/1999 de 9 d'abril de policies locals i de coordinació de les policies locals de la Comunitat Valenciana crea l'Institut Valencià de Seguretat Pública de la Generalitat, IVAS, òrgan adscrit a la Conselleria competent en matèria de policia, al qual correspon la investigació, formació i perfeccionament professional de les policies locals, bombers i personal de protecció civil. D'acord amb la nostra iniciativa sobre la creació de la policia valenciana, l'IVAS hauria de ser objecte d'una transformació completa, per tal de fer-ne sorgir